Bé, gràcies Salvador, gràcies a tots els que heu participat en la presentació d'aquestes recerques i de l'anàlisi aquest final i suggeridor de la situació a Tarragona. I tenim encara doncs, uns minuts perquè podeu formular comentaris, preguntes. Qui trenca el gel? Ho està tot claríssim, potser. Bé, doncs, si no hi ha cap comentari... Sí? Pues... D'acord. Bé, doncs jo, encara que sigui un parèntesis molt petit, però donar les gràcies, perquè a part de totes les intervencions que heu fet, aquesta cirereta, deixa-m'ho dir així, Salvador, ha estat un exercici literari de qualitat que jo també vull fer constar i que a més arrodoneix no només alguna conversa que hem tingut, sinó moltes de les coses que segurament la gent que és aquí doncs, valorarà molt positivament. Heu fet reptes, heu proposat reptes i apuntem-nos-los tots per poder fer una mica el que has dit, no? De tirar-los endavant. Moltíssimes gràcies i no vull tallar aquí les converses, només era perquè ens has deixat garratibades, que diu aquell. Moltes felicitats, m'ha resultat, ja el primer estudi quan lo vaig llegir em va agradar molt i el segon, el de mesures penals alternatives, també. En quant a justícia juvenil, la pregunta concreta és el primer estudi que jo recorde que ha estudiat el SABRI, aquesta bateria de judicis estructurats per a valorar el risc, i segons vau observar hi ha una sobrevaloració del risc a Tarragona respecte a Lleida també i sobretot a Girona. Tenint en compte que no sé si heu valorat que a Girona hi ha en aquell moment un centre de menors Montilivi en funcionament i a Tarragona no hi ha centre de menors, el tindre el centre de menors a 100 quilòmetres a Lleida o a Barcelona o a 200 comptant des de la capital o a 306 comptant d'un altre puesto, té algun efecte en aquesta hipervaloració del SABRI o en la sobre en l'efecte reincidència que paradògicament és més llarg, és més gran esta valoració del risc als SABRIs, als judicis professionals de Girona que als de Tarragona? S'entén la pregunta? Sí, la pregunta és si té efecte el no tenir un centre propi. Clar. I la sobrevaloració a l'hora d'enjudiciar i complimentar tot aquest instrument, això pot afectar o no pot afectar? Sí, sí. Clar, el problema per estudiar el SABRI és que no es passa a tota la població. Per tant, és molt difícil dir que era una de les propostes que feien de recerca és quin era l'efecte del SABRI en les mesures i en tot, perquè com que no es passa a tota la mostra, a tots els joves, no pots dir exactament què és el que fa el SABRI. Si el que fa el SABRI és posar mesures més punitives o no, perquè com que no li estàs passant a tothom i es passa una mostra concreta, és a dir, els que cometen fets més greus o els joves que van a internament, aleshores és molt difícil dir què és el que està fent el SABRI. Perspectiva pròpia, en tant que hem fet la recerca i com que treballo a l'equip tècnic. El SABRI tant el passem nosaltres els tècnics com el passa a Medi Obert, com els passen els centres. Crec que no hi ha una voluntat qui el passa, perquè el que nosaltres, els SABRIs que nosaltres vam estudiar era l'últim que el noi tenia fet. Tant podia ser d'un centre com podia haver estat de Medi Obert si havia fet una llibertat vigilada. No crec que hi hagi una voluntat de dir d'on és aquest noi, i que això tinc una referència respecte a la seva puntuació SABRI. I a més és coherent amb, o sigui, que tingui aquesta sobrepuntuació en el SABRI, de risc, és coherent amb més delictes més greus,
delictes, o sigui, més delictes, més greus i més complexos, que era una mica la foto de que si sabem que són quin tipus de delictes entren. De totes formes, a més, un apunt. Sigui com sigui el SABRI de l'equip d'assessorament tècnic, això no té una relació directa amb la proposta d'internament, per exemple. No té una relació directa. Tindrà la proposta si es donen els condicionants. Digue el que digui el SABRI. El SABRI anirà molt bé per la intervenció que hagin de fer el propi centre, naturalment. Però va més, la proposta d'internament traspassa el SABRI, com és normal. Alternatives. Volia preguntar, l'estudi pot o deixa entreveure que les entrevistes a les persones claus, els magistrats, els fiscals, poden ser autojustificatives o apologètiques de la pròpia praxis més que interpretatives de la pròpia realitat? És a dir, poden estar contaminades? És més una pregunta metodològica que no una pregunta de contingut. No, perquè realment la informació que nosaltres s'extreu a partir de les entrevistes que vam tindre, no previ. Nosaltres, amb les dades quantitatives, no enteníem el que estava passant a Tarragona. Llavors va ser quan vam decidir fer primer uns qüestionaris a interventors clau. Entren recursos, entren tècnics de tots els territoris, entitats col·laboradores, tècnics, juristes, secretaris judicials, jutges i fiscals. Tothom entra aquí. Vale. Es van analitzar les dades i tot i així continuàvem sense entendre moltes coses. Llavors vam dir, vale, anem a fer entrevistes a persones clau en territori. Llavors és quan realment vam extreure tota aquesta informació. Però ells no tenien aquestes dades per confirmar-les, diguéssim, i anar amb el seu discurs amb aquesta dada, sinó que va ser una anàlisi a l'inversa. O sigui, ells ens van explicar, no nosaltres, el que s'explica és del seu discurs que nosaltres vam extreure. Sí, sí. Al contrari, queden sobtats després, quan els hi passem una mica les dades, de la repercussió que tenen la seva forma de funcionar. Ens trobem en moltes de les entrevistes que ells ho defensen la seva forma de treballar o d'actuar en les mesures penals alternatives des d'una visió i després quan se'n donen compte de les dades queden una mica sorpresos en les entrevistes. I de fet el que és curiós és que entre territoris tampoc saben com està l'altre territori i dins d'un mateix territori els jutges tampoc ho saben. O sigui, no tenen aquesta visió global. El jutge del penal 1 de Reus, m'invento perquè és en el que treballo, no? No sap com està el jutge del penal 2 de Reus, no sap res de les seves causes. Per tant, aquesta visió de globalitat, a justícia, o sigui, el que és, des d'on s'imposa, no tenen aquesta visió de lo que són les mesures penals, ni quins tipus de mesures s'imposen, ni res. No en saben res de tot això. Justament la primera proposta anava encaminada cap aquí, anava encaminada justament a aquest traspàs d'informació, justament tota aquesta informació que s'ha detectat de traspassar-los, per donar-se en compte. Sí, molt bé. Jo una mica la pregunta que volia fer és a dir, han sigut uns estudis, diguem, en població de justícia juvenil i en població adulta que han intentat comparar les característiques, diguem, sociodemogràfiques dels tres territoris, diguem, les tres províncies, Tarragona, Lleida i Girona, no? I Terres de l'Ebre. Una mica la pregunta és el següent, i no estar per la taula, sinó que ve que aquí gent del centre d'estudis que disposa d'altres dades, diguem, més generals, no? És a la vista d'aquestes dades, si fem la inevitable comparació amb Barcelona, és a dir, el tipus de població de Barcelona, què us diu, diguem, quina mena de població us diu que hi ha en els territoris, diguem. És una mica la fotografia que hi havia, l'imaginari que hi havia? És dir, aquesta era la fotografia que se suposava que hi havia en els territoris o aquest estudi us ha fet canviar la manera de veure, diguem, la situació dels territoris? Aquesta pregunta és per matrícula d'honor. Gràcies, Jordi. Home, jo així molt
grans trets, perquè ara tampoc no tinc presents i menys aquestes hores les dades al cap. Però una cosa, i amb el Manel Abbas ho hem comentat, que no ens sorprèn, ja teníem, diguem-ne, certa sensació de que Tarragona era un territori més complicat i que, per contra, Girona habitualment presenta en diversos estudis indicadors molt més positius. O sigui, això sí que ho havíem detectat. Més enllà d'això, sorpresa, per tant, relativa. Home, el que agrada molt és que allò que intueixes o allò que veus amb indicis es corrobori, es posi blanc sobre negre sobre blanc, no? I realment doncs ho confirmis. Bueno, jo no sé si sabria dir res més. El Manel potser... Sí, agraeix-vos a tots, ja quasi sembla que va ser ahir, però fa dies que voltem amb aquestes dues recerques. I el que crec que s'està produint ara al tenir aquestes informacions és que totes aquestes intuïcions que parlava la Marta comencen a tenir un sentit de dir què pot estar passant. Ara aquí us hem deixat sempre aquesta pàgina perquè ens interessa molt que la gent sàpiga que les recerques estan penjades, que tot el material el posarem a disposició de tothom, que cada vegada l'intentem donar més desglosar perquè es pugui treballar des de molts àmbits aquella cosa que a cadascú li pugui inquietar i per tant pugui desenvolupar. Però a mi el que m'ha portat d'aquestes dues recerques en el temps que portem treballant amb vosaltres és a donar-me compte que sé menys que quan van començar, que teníem aquesta simplificació de que Girona semblava que tenia bons indicadors i que Tarragona era el que els tenia pitjors. I en canvi ara el que em queda molt més clar és que la realitat és molt calidoscòpica i que hi ha coses molt encertades en cadascun dels territoris, que seria un autèntic disbarat no aprofitar-ho per fer projectes d'innovació i millorar a partir d'aquí. Jo crec que si té una gran virtut aquest tipus de recerques és que obren camins, que uns seran més llargs, altres seran més curts. Però com a mínim està marcant coses que només fan que dir, doncs mira, que qui tingui ganes, que continuï. Hi haurà moments que algú s'emportarà sorpreses perquè no podrà tirar-ho endavant, altres que sí, però com a mínim tens aquests resultats. M'ha sorprès moltíssim dels dos anys i escaig que estem seguint amb aquest... És justament aquestes realitats tan diferents amb uns que fan programes formatius, els altres que fan aquesta intervenció més concreta en TVCs, en justícia juvenil l'actitud que es té amb llibertat vigilada, els altres que la tenen... Dius, aquí no pots parlar de que això és així, perquè sinó que quan arribes veus que aquesta individualització que estem demanant a la intervenció també l'hem de tenir a l'hora d'intentar fer polítiques d'aquest sentit. Doncs, vosaltres que esteu més al dia a dia, moltes vegades no teniu aquesta opció i teniu que prendre decisions immediatament. Potser aquest tipus de treball així més interdisciplinar el que et dona és aquesta perspectiva que deies de prendre distància. I això és molt necessari, perquè a vegades trigar 3 dies a prendre una decisió és una decisió més correcta que si no l'han pres en aquell moment i que després ens donem compte que l'estem arrossegant molt de temps quan pensem que ha pogut estar equivocada. I hi ha una part que crec que és molt important fer i mantenir. Hem tingut retallades i una de les coses que es volia retallar era la presentació amb video streaming. Creiem que era molt important aquesta sessió tenir-la gravada perquè Tarragona, Lleida i Girona no poden desplaçar-se aquí a Barcelona i per tant hem de poder tenir aquest material aquí penjat perquè es pugui continuar diferent. No tenim sort moltes vegades que els nostres operadors jurídics vinguin a aquestes trobades, però si tenim l'opció de ficar-los la pastilla en qualsevol jornada, en qualsevol història, són missatges que hem de convertir-nos en agent transmissor. Per què? Perquè ara tenim un coneixement que l'únic que pot aportar-nos és a millorar les coses. Per tant, aprofitem-lo. Jo sí que sóc molt més, amb el que parlàvem amb Marta,
molt més prudent a l'hora de fer afirmacions. De Girona sembla que té els grans indicadors positius i Tarragona els negatius, perquè la realitat m'ha portat a veure que estem parlant de coses molt, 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 molt més complexes. I per tant, bueno, això, que agraïu-vos a tots aquest esforç. No sé si... Jo us volia fer una pregunta, però m'estalvio per l'hora que és. No? Si me deixes, Marta? Sí, tu ets la moderadora. Jo només voldria saber quina ha estat la vostra impressió del treball de camp, quan heu anat a parlar amb els agents jurídics, de si ells compartien aquesta inquietud que teníeu vosaltres, o per ells els hi venia, mira, com si fossin uns japonesos o uns sud-coreans que vinguessin aquí a conèixer el món aquest i jo venia a explicar-me. Si ells compartien aquesta inquietud o veieu que estàvem fora, no ho veiem com a cosa pròpia? A veure, jo crec que la percepció, bueno, suposo que parlo per tots, que crec que amb això coincidim, la percepció és que des del primer moment que vam començar ja a fer els contactes, tots molt d'interès, a veure en què em podria sortir d'aquí, molt implicats, i molt bona acollida quan els anàvem a fer preguntes, perquè a vegades dèiem, ui, a veure, preguntes això, a veure què ens diran, o a veure allò que te sortiran, doncs, repeteneres, que es diu vulgarment, però no, la gent doncs s'hi posava a fons i es mullaven. Hi havia respostes que, bueno, que doncs, clar, a l'hora d'escriure l'informe, doncs clar, a fi de preservar la confidencialitat, doncs, vam tenir les sèries dificultats per dir, perquè clar, és que si ho diem tan clar la resposta d'aquesta persona que ens ha posat el cor damunt la taula, és que l'identificarem en seguida. Vull dir que no, l'acollida molt bona, i vamos, que jo penso que no va quedar quasi res al calaix, diria, de lo que vam preguntar. Jo no sé si tindríeu la mateixa percepció? Jo només vull dir dues anècdotes. Que amb la secretària judicial del Penal 2, amb qui tenim molt bona relació, perquè la veritat que és molt afín, un dia quan li vaig comentar un estudi de recerca que vaig fer per un màster en relació a la modificació de l'L5-2010, jo plantejava el canvi de penat que hi hauria per aquesta modificació, res d'una paraula del Codi Penal. Però quan li vaig explicar, perquè com que també aquí la volíem fer encabir una mica, no? I ens va dir, ostres, això és el secretari judicial. Diu, pues, saps que no m'havia plantejat mai això? I és curiós, perquè ells són els que estan aplicant la llei. Que no et plantegis que només això farà un canvi en tot el que és el sistema de mesures penals alternatives, no? Perquè ja no hi podran accedir uns i uns sí. Doncs, bueno, no sé, per mi va ser curiós que la mateixa jutgessa em digués, ostres, però no m'havia plantejat mai això. I un altre és que en la presentació de les jornades a Tarragona, que també va vindre espontans, quan vam acabar, tant nosaltres com el president d'Audiència Provincial de Tarragona, tots estàvem apuntant amb la importància de la individualització de la pena, tal, individualització de la pena que la nova reforma del Codi Penal parla. I saps què va dir? Sí, és que està molt bé el que decís i el que dice el Codi Penal, però com se va a fer? Los jueces, ¿no? ¿Cómo aplicamos esta individuación? Es la parte que falta, que no nos habéis dicho. O sea, que nosotros, ¿no? Parlem, las penas s'han d'adaptar. O sea, parlem de la importància que té tot això i de com influeixen en la reincidència i en tindre més volum, ¿vale? Però els direm als jutges com hem de fer perquè hi hagi aquest traspàs i la pena sigui individualitzada. I va ser curiós, ¿no? Que realment estiguéssim exposant això i que la mateixa jutgessa es plantegés, ¿vale? Com? No sé, em va fer... Gràcies, per això proposem aquest traspàs d'informació, perquè si no es fa això, aquest estudi es quedarà aquí, en unes propostes en l'aire plantejades, però si no va més enllà, doncs, vale, doncs queda escrit. I no sé, és això. Com a proposta. A veure, jo aprofito que ho has tornat a repetir, les teves conclusions, amb la paraula que ha dit el Salvador, de redescobrir-nos o descobrir-nos. En tenim. No. Jo no toco res. Ara. No he tocat res. Bueno, parlava de les conclusions i de redescobrir-nos, que tenim uns equips de fa més de 20 anys, que són els equips d'assessorament tècnic penal, que hem anat per activa i per passiva en els jutges de la individualització de la pena
de que els podrem ajudar a decidir quina és la mesura que es pot imposar millor, que tenim un programa específic que són les formes substitutives, que el jutge ja ens diu, jo ja sé quina pena he d'imposar, vale? I que vosaltres, per altra banda, esteu dient és que no ens trobem, que quan venen imposades les penes, ens les trobem molt estancades i no podem treballar bé amb els penats. Estem aquí, i aquest equip sí que hi és, i està al servei. Per tant, jo aprofito, presenteu en els magistrats, presenteu als lletrats de l'administració i que ens demanin, perquè hi som i tenim especialitzats en individualització de la pena. És que el servei hi és, el que no l'utilitzen. El servei de l'equip tècnic penal? Sí. No, sí, però només s'utilitzen en certs delictes? Sí, clar, però serveix per tots els delictes. Clar. Tenim un programa que és formes substitutives de la pena de privativa de llibertat, que és el programa més llarg que tenim, que és inacabable. Està infrautilitzat. Altres no, altres no donem abast, però aquest està infrautilitzat. No que s'utilitzi, podrem individualitzar bé la pena i podrem determinar si a aquella persona se li ha de suspendre o no la pena, o és millor o no, o l'ha de complir. Res més. Quan, un apunt només, quan estàvem fent el segon estudi, el de les mesures penals alternatives, justament una de les coses que en els debats que vam tenir vam parlar és que per Justícia Juvenil tenir un equip d'assessorament que és per llei obligatori escoltar-lo a sala és molt. I quan el sistema judicial admet la figura, no només l'admet, sinó que l'admet, la respecta, l'escolta i a vegades fins i tot li fa cas. O sigui que, clar, els que venim de Justícia Juvenil ho veiem com un valor molt, molt, molt alt, perquè ajuda això a posar la mesura educativa, en el nostre cas, en compte de pena, la mesura educativa més adaptada al menor, més enllà del fet penal. I això, quan nosaltres parlàvem, era, jo alguna vegada els havia dit, és que és el que us fa falta a vosaltres. Us fa falta que un equip tècnic, per llei, vagi allà i hagi de ser escoltat per dir quina és la millor mesura per aquest penat. Però vaja, això és una de les converses que havíem tingut en aquesta línia. Però l'equip el tenen. Parlo de l'obligació per llei. L'obligació per llei no la tenen. Clar, això. L'equip pot tenir-lo, però si no està obligat. Qui vol i qui no està obligat. També si fos obligat per llei, ja en parlaríem, perquè clar, quan parles de totes les sentències i tot el que entra del procediment penal, doncs necessitaríem com tota aquesta sala, com a mínim. O sigui, també que aquesta és l'altra. Molt bé, doncs, acabem. Perdoneu. No, però si més no, utilitzant en casos que ja estem portant el penat, per exemple. Aquí sí que podríem fer una feina, no?, que, no sé, que nosaltres ja coneixem el penat, llavors sí que podríem també assessorar. Perquè millor que el tècnic, no?, que fa potser 2 anys que l'està portant, no?, pues, i en canvi no, tampoc se'ns està utilitzant en altres. I bueno... Bueno, està bé que sempre quedin coses per millorar, que així no? Ens empenya tots plegats a tenir fites i objectius. Fins aquí hem arribat, ja és l'hora de plegar. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Us esperem l'any que ve en les properes sessions d'investigació i com que ja no ens queda res, doncs bones festes a tothom.